Hola, m'agradaria compartir breument algunes de les consideracions que he seguit en el disseny de la nova identitat visual i logotip de la Biblioteca de Sant Antoni de Vilamajor, Joana Raspall i Joanola. Primer de tot, permeteu-me que em presenti. Soc Albert Rocarols, artista plàstic, visc a Sant Antoni de Vilamajor i precisament per això em va entusiasmar quan l'equip de la biblioteca, amb la Cris al capdavant, em van confiar aquesta creació amb motiu del desè aniversari de la inauguració de l'edifici. Anem, doncs, per aquestes consideracions. Trobar la imatge que pugui identificar visualment una entitat requereix pensar en quins trets la simbolitzen d'una manera més clara i autèntica. Al parlar d'aquesta identificació visual, em refereixo a una imatge que, per si sola, sense necessitat d'anar acompanyada del nom de l'entitat, pugui representar-la. Només cal pensar en el món de l'automòbil, on cada marca té la seva identitat visual, el seu símbol. A l'estudiar les diferents possibilitats, vaig arribar a la conclusió que la imatge havia de transmetre dinamisme. Una biblioteca, jo crec que és un lloc ple d'activitats i suggeriments. De fet, cada llibre n'és un de suggeriment. Per això, una figura humana en una actitud activa em va semblar un bon punt de partida, tot i que volia que aquesta figura no representés un col·lectiu massa específic, sinó que tothom s'hi pogués sentir identificat, homes, dones, joves, adults. Pel que fa a aquesta actitud activa, està enlairant-se, impulsant-se, vaig veure que és una manera de simbolitzar el creixement cultural i, per tant, personal que s'ofereix en una biblioteca. Si, a més, el personatge està llegint un llibre i agafant aquest impuls en una sòlida B majúscula, que es pot entendre com a símbol de biblioteca, la identificació es reforça. Establerta aquesta identitat visual, el següent pas era estudiar el text que l'ha d'acompanyar, tant el mateix nom com les dades corporatives, adreça, telèfon, mail. Vaig decidir utilitzar minúscules, tal com trobem el text als llibres, peça fonamental de tota biblioteca. També fer servir una tipografia versàtil, sòlida, de fàcil lectura i que tant imatge com text compartissin dos colors, vermell i negre. Una combinació potent, visualment molt intensa, especialment sobre fons blanc. Sobre fons negre o de tons mitjans vaig preveure, lògicament, les adaptacions necessàries. El que volia era que el mateix logotip fos dinàmic, versàtil i adaptable a les múltiples utilitzacions que es poden donar. D'aquí que, tot i establir una combinació, podríem dir, oficial de la imatge i el text, també poguessin tenir altres combinacions per tal d'aconseguir, quan calgués, un impacte visual més atractiu, amb més força. Aquí tenim, doncs, el resultat de tot aquest plantejament. Jo n'estic satisfet, espero que agradi, especialment a tots els que, com jo, utilitzen la biblioteca. Aviam si, en breu, podem veure a la façana com llueix aquesta nova imatge. Jo ja me l'imagino.